Aquesta empresa del sector nàutic ha incrementat enguany la flota que dedica al lloguer per satisfer l'increment de demanda, cercant, però, més amarraments. Hemos pasado de 11 a 15 y hemos incrementado en 2 veleros y 2 lanchas. Podríamos haber incrementado más y, de hecho, aún estamos a tiempo de incrementar más. Estamos aún en negociaciones con algún puerto para ver si encontramos algún espacio. La demanda que hemos tenido ha sido mucho más importante este año que en años anteriores. Hay gente que le hemos tenido que rechazar, ¿no? Estamos teniendo, pues yo te diría que un 40% más de demanda que el año pasado. En el darrer quadrimestre ha pujat un 22% el nombre de matriculacions d'embarcacions recreatives a la comunitat, que aglutina el 26% de la quota de mercat del lloguer a Espanya. Entre el 2011 i el 2016, el nombre d'embarcacions de xàrter autoritzades a les illes s'ha duplicat fins a arribar a les 2.500. Molts agradaria que fossin 2.500, però crec que n'hi ha més. Crec que hi ha molta d'embarcació que no està identificada, que no està registrada, que segurament estan amb una bandera de països comunitaris o extracomunitaris que no són fàcils de detectar. El sector es queixa de l'intrusisme i reclama un debat per establir un límit d'embarcacions dedicades al xàrter nàutic. No podem estar assumint any rere any un increment tan elevat d'autoritzacions d'aquesta activitat. Ben igual que els hotelers tenen un tope de llits, penso que aquest sector també ha de saber quina és la seva capacitat, sobretot per no perdre qualitat en servei. Si després augmentem excessivament una oferta, hi haurà guerra de preus, això mermarà la qualitat dels serveis i morirem d'èxit. El sector aplaudeix la creació per part del govern d'un registre d'embarcacions d'esbarjo dedicades al lloguer. El 50% d'aquesta activitat a Espanya es concentra a les illes i genera uns ingressos de 60 milions d'euros anuals.